injustícia. La gent pinta perquè nosaltres paguem el material ferroviari, que és el vidre, o tot lo nou, i van i ho tornen a fer-ho quan instal·len una cosa. Però és que no ho entenen ni a l'altres. La gent no està bé. Passem en aquesta o aquella? Ja es veu perfectament quina fa. Canviem-nos a cara. Raro. Si ara no sé. Pròxima parada, Castellbisbal. Correspondència. Propera parada, Castellbisbal. Correspondència amb línia 8 de Rodalies. Próxima parada, Castellbisbal. Correspondencia con línea 8 de cercanías.